I no gaire enfora de la platja de Campos hem trobat els bombers de Mallorca fent això que ara veurem. Són unes pràctiques als polèmics apartaments il·legals de les Covetes. És una activitat emmarcada dins el pla de formació contínua. Alguns curiosos fins i tot s'han acostat a veure les pràctiques pensant que començava l'esbocament dels coneguts apartaments. Res més lluny de la realitat perquè els bombers realment feien tasques d'apuntalament de balcons, llàceres i murs o detecció de forats. D'aquesta manera, les edificacions han tingut una utilitat per primera vegada després de 20 anys d'abandonament. Això sí, amb el permís dels propietaris.